Avui dijous 10 d'octubre, amb un matrimoni amic, fem un creuer i l'itinerari és el que veiem a la imatge. A les 10 hem pujat al vaixell i a les 12 ja salpem cap a Savona. Són les 9 del matí i ja hem arribat a Savona, que és una ciutat italiana amb uns 60.000 habitants. També és la capital de la província del mateix nom. Aquesta torre, que a primera vista no és res de l'altre món, és un dels símbols de la ciutat de Savona. El seu nom fa referència a Leone Pancaldo, un navegant que va ser company de Magallanes durant la volta al món. El carrer més important de Savona és la via Polleocapa, amb porxos als dos costats, i és el carrer de major quantitat de comerços. Ja en l'edat mitjana era molt important per la seva activitat comercial. Ara ens endinsarem cap a aquests carrers, que és la part més antiga de Savona, per anar a visitar la catedral. El màxim esplendor de Savona va ser al segle XV, en què es va guanyar el sobrenom de Ciutat dels Papes, per la família de la Rovere, una de les famílies més importants de la ciutat, i d'on van sortir dos papes, Francesco de la Rovere, que va ser Sixto IV, i un net seu, Giuliano de la Rovere, que va ser Juli II. La catedral de Santa Maria Assumpta és a la plaça del Duomo. El seu estil és en barroc i al seu interior hi ha moltes pintures d'origen variat i destaca un Crist en marbre, obra de Molinari, i un baptisteri del segle XV. A tocar de la catedral està el convent de Sant Francesco, que conté la capella Sistina, manada a construir pel papa Sisto IV per albergar el sepulcre dels seus pares, i és bessona, salvant les distàncies, de la capella Sixtina de Roma. Ara anem camí de la plaça Mameli, al centre de la ciutat, on hi ha el monument als caiguts de les dues guerres. Alguns edificis d'aquesta plaça són espectaculars. Ens trobem a la plaça Brandale, al costat de la Dàrsena Vella. Aquesta plaça exhibeix alguns dels monuments més visitats de Savona. Destaca la magnífica Torre de Brandale, que data del segle XII. Ja no ens queda més temps per visitar Savona, així que tornarem cap al vaixell a dinar i a esperar la sortida cap a Marsella. Ja hem arribat a Marsella. Aquest port, que va néixer fa 26 segles, té moltíssima història. Els mariners grecs que arribaren fins a aquesta badia per comerciar amb els natius crearan diversos assentaments en tota la costa del Llenguadoc i Catalunya i faran que el port de Marsella es converteixi en el que és avui, un dels ports més importants i famosos del món. La Basílica de Nostra Senyora de la Guarda, també coneguda com la Bona Mare, és coronada per una efígie daurada de la Mare de Déu d'uns 11 metres d'alçada, que domina
des de dalt del turó la ciutat de Marsella. Enfront de la badia de Marsella es troba la illa d'If. El castell d'If va servir en temps passats com a presó, encara que el seu presoner més famós procedeix de la imaginació de l'escriptor Alexandre Dumas, que va tancar allà el protagonista de la seva novel·la El Conde de Montecristo. A l'hora de marxar de Marsella, segur que us preguntareu què portar-vos de record d'aquesta ciutat, i no pot ser altra cosa que una pastilla de sabó de Marsella. La Basílica de Santa Maria la Major, d'estil romànic bizantí, és la catedral de Marsella. La primera pedra de la basílica, que s'alça sobre una esplanada que connecta el Port Vell amb el Nou, va ser col·locada per Napoleó. Se'ns ha fet tard i tenim que tornar al vaixell, així que aquí donem per acabada la nostra visita a Marsella. Quart dia de creuer i el passarem navegant tot el dia fins demà, que farem escala a Màlaga. Així que avui llegirem i com que fa bo ens posarem al sol una estona. Són les 7 del matí i ja entrem al port de Màlaga. Els orígens de Màlaga es remunten a l'època fenícia. En el lloc on s'assenta la ciutat actual existia un poblament bàstulo i els fenicis van fundar la colònia de Màlaga. Després d'un període de dominació cartaginesa, Màlaga va passar a formar part de l'Imperi Romà. Catedral de Màlaga. El seu nom oficial és Catedral de l'Encarnació, popularment coneguda com la Manquita. És un edifici majestuós que mostra una estètica exterior molt peculiar, conseqüència de l'època de la transició arquitectònica, que es va construir durant el segle XVI. L'any 571, la ciutat es troba sotmesa al domini del rei visigòtic Leovigil, i després arribaria la conquista àrab i Màlaga es va convertir en la capital de la taifa hammudí. Quan arriba l'hora de fer unes tapes, a Màlaga l'oferta de bars és molt variada, però si vols anar a un dels més clàssics, t'has d'apropar al Pimpi. Durant la dictadura franquista, la ciutat va viure una forta expansió, propiciada per l'arribada del turisme estranger cap a la Costa del Sol. Tot passejant, hem anat a parar davant del Teatre Romà, i costa de creure que fa pocs anys només hi havia 4 pedres, i avui s'ha tret totalment a la llum i pot ser vist des del carrer Alcazabilla, i que forma part d'un conjunt monumental amb el castell i l'Alcazaba. Amb l'arribada de la democràcia i les eleccions municipals, la ciutat de Màlaga va fer un gran canvi, i això es va notar a l'any 1979 al ser elegit alcalde Pedro Aparicio Sánchez, el primer alcalde postfranquista, i que va portar un aire nou a l'Ajuntament durant 4 legislatures i va donar un impuls a la ciutat que encara dura fins al dia d'avui.
Durant la seva etapa com a alcalde es va crear el Museu i Fundació Picasso. Va impulsar la restauració del Teatre Cervantes, seu del Festival del Cinema Espanyol de Màlaga, i la Fira de Màlaga. També el Jardí Botànic de la Concepció i va aconseguir l'Orquestra Simfònica de Màlaga, a més d'altres projectes i actuacions tan bàsiques i necessàries com el simple asfaltat de carrers o la xarxa de sanejament dels barris, que havien anat creixent sense infraestructures. Passejant per aquest magnífic parc, hem anat a parar a la parada del bus que ens durà al Bagell per dinar. Descansarem i per la tarda ballar una estona. I abans de sopar anirem al teatre. Sisè dia de creuer i avui és un d'aquells dies que el passarem navegant sense tocar terra. L'aprofitarem per gaudir de les activitats d'entreteniment que ofereix el vaixell. I posarem fi al capítol 1 de 3 del vídeo del viatge. I demà a Lisboa encetarem el capítol 2 de 3.